Bé, jo crec que hem arribat a un punt en què podríem obrir ja micros per entrar en el debat. La taula rodona ens dotarem d'un espai d'uns 30 minuts aproximadament per no allargar-ho molt, perquè ja portem força estona enraonant. Bé, llavors, una pregunta que t'he de transmetre, Jaume, és la d'en Ramon Vilà. En Ramon Vilà em pregunta: sou hereus de Caixa Catalana? Aquesta és una de... Donaria per una hora d'explicar-ho, Per tant, de vegades, quan hi ha algú que fa alguna pregunta, no sap el que pregunta. A veure, he posat una transparència en el que explicava que l'origen del projecte és una associació que promou una nova Caixa Catalana, es constitueix com a cooperativa de serveis financers el 2017 i vam tenir la mala sort, però puc dir-ho amb aquesta transparència, de que el president que va escollir l'assemblea va ser un mal gestor. És a dir, abans, quan algú preguntava i deia com van les cooperatives, doncs bé, de vegades també trobes mals gestors. I la mala gestió del president va portar que, sortosament, per a una cooperativa, els socis reunits en assemblea el maig del 2019 van demanar la dimissió del Consell Rector. I després de la dimissió d'aquest Consell Rector, hi ha hagut primer un Consell provisional que va posar ordre en els comptes i ara, des del novembre del 2019, després de 6 mesos d'endreça de comptes, un Consell Rector que presideix en Jaume Miquel March, que és un professor de la Universitat de Vic. Per tant, sí que hi ha aquest fil conductor amb l'associació, la qual cosa no vol dir que siguem l'únic fil conductor, perquè a partir d'aquell fil conductor de vegades se n'obren moltes de vies. Molt bé. Jo deixaré que després els altres companys facin les preguntes corresponents. De moment transmeto les preguntes de la gent que ens està veient. L'Anna Puig ens fa una pregunta que va dirigida a Oiko. I la pregunta és la següent. Oiko, heu comentat que no esteu sota el paraigües del Banc Central Europeu perquè sou una entitat que transcendeix més enllà del Banc Central Europeu i, per tant, té una altra tipologia de garanties. La seva pregunta és: en el cas que Catalunya esdevingués un estat independent, els diners queden més ben assegurats a entitats com Oiko que no pas en el paraigua europeu? A veure, el fet de no estar dins del sistema bancari europeu no vol dir o no volia expressar que estiguéssim en un altre sistema de garanties. Oiko és una cooperativa amb seu a Holanda. Fins a l'any passat, els petits estalviadors de Catalunya estalviàvem els diners a l'Associació de Catalunya i aquesta els dipositava en bloc a Holanda. Per una qüestió de regulacions del Banc Central espanyol i europeu, això està canviant i s'està fent tot un procés de migració. Per tant, a partir d'ara, si ho tinc ben entès, perquè jo no soc un tècnic financer d'Oiko, soc un voluntari i un petit estalviador, els diners que puguem tenir dipositats estaran en una cooperativa holandesa. La garantia és el que deia abans, la confiança, els 45 anys de treball i el fet que els teus diners formen part d'una cooperativa, però no hi ha cap altre tipus legal de garantia europeu o internacional que garanteixi, com el Fons de Garanties Interbancària Europeu, els diners que estan allà dipositats. No sé si aclareixo la pregunta. Jo em queda bastant clar que tot plegat, com a entitats i com a cooperatives, funcionem més per confiança i bona gestió a l'hora de triar en quins projectes es fa la cessió de diners, que no pas en el fet que hi hagi tot un reguitzell de garanties que també ha quedat palès que a vegades no serveixen de res. No sé si teniu algunes preguntes més per fer-vos entre vosaltres. De moment no tinc preguntes de persones de l'exterior. Això anava a dir, que se'ns requereixen una sèrie de requisits
així estem. I jo penso que és molt interessant la trobada que heu fet perquè estem una mica, el que deia abans, reforçar una mica la idea aquesta de que són projectes complementaris. I penso que és interessant, sobretot, i posar molt en valor, i això penso que no es treballa prou, el fet que la gent sigui conscient del poder que tenen els seus diners, que amb els seus diners s'està finançant la guerra del Iemen, que amb els seus diners s'estan finançant cops d'estat a l'altra punta del món, que amb els seus diners s'està evitant que la gent tingui accés de manera fàcil i assequible a la vivenda. Per tant, fer un bon ús dels diners i passar tots els seus estalvis, els seus comptes corrents, les seves nòmines, els seus rebuts, passar-los a les finances ètiques és gairebé o és més transformador, segur que és més transformador que anar a votar cada 4 anys. Per tant, i no només això, sinó que realment si els 2.300.000 catalans i catalanes que l'1 d'octubre vam sortir malgrat tot a votar i malgrat les hòsties vam aconseguir tirar endavant un referèndum com el que es va celebrar, si tots aquests 2.300.000 catalans traslladessin tot el seu capital, tot el seu patrimoni, el traslladessin a les finances ètiques, seríem molt més independents del que som ara. Llavors, una mica, jo crec que aquesta és la idea que us podem d'alguna manera traslladar des de les finances ètiques i no en clau nacional, que molts de nosaltres i moltes de nosaltres potser no som nacionalistes, sinó en clau de sobirania, en aquest cas, sobirania econòmica per fer i desfer amb els nostres calés el que ens doni la gana. Llavors, a partir d'aquí, que cadascú se senti com vulgui, però, com a mínim, que els nostres diners no vagin ni a finançar guerres en països que ni tan sols sabem situar al mapa, ni a finançar cops d'estat en països que en patiran les conseqüències, ni a fer que gent no pugui viure a sota un sostre. I una mica és aquesta la meva intervenció que us volia traslladar. Tinc una pregunta que jo ampliaré. Una de les persones que ens està veient ens fa una pregunta, que la podeu contestar el que vulgueu, que jo ampliaré amb un dubte que també tinc. La pregunta que fa és si la banca ètica o les cooperatives ètiques té present el tema de les criptomonedes, que semblava que juguéssim amb elles, però que cada vegada està agafant més recorregut. I la meva pregunta següent, que ampliaria aquesta, he escoltat d'alguns de vosaltres que us baseu molt en una relació de proximitat, o sigui, de veure realment aquell projecte on va destinat i tot plegat. Però teniu present que anem a un món que va cap a la digitalització d'una forma bastant desbocada? Teniu previst que això ho haureu de gestionar d'una forma menys propera, malgrat tot? Aquí hi ha les dues preguntes i a veure qui s'atreveix a contestar-ne alguna d'elles. Jo m'atreveixo amb la del final. És a dir, el món digitalitzat ens ajuda amb totes les eines, des del punt de vista de tenir una amplitud de canal. Però és que el fet de voler tractar persones és el que tu has decidit. I, per tant, per tractar persones, al final ens interessa veure'ns. Està clar. I el tema de la criptomoneda, algú s'atreveix amb ella? Els més grans. Em pregunten també si és possible una criptomoneda ètica. Jo crec que aquest és el tema. Vull dir, nosaltres necessitem treballar amb economia real i la criptomoneda encara està en un àmbit molt fosc de les finances i de l'economia mundial. Per tant, jo la poso en quarantena fins que la gent que hi entén no digui el contrari. No sé com ho veieu la resta, però per mi les criptomonedes encara estan en l'àmbit de lo especulatiu, en l'àmbit
de lo fosc, en l'àmbit de la compra i venda molt estrany i de moment COP57 ni treballa ni pretén treballar. Home, jo potser em precipitaré una mica, però com que la informàtica és el meu sector, o ha estat fins fa poc, i conec una mica com funciona la criptomoneda i de quina manera opera i com va néixer, diria que criptomoneda i ètica és una mica un oxímoron. Es fa difícil, crec jo, conjugar que pugui ser ètic, perquè fins i tot la criptomoneda creada per països poderosos com poden ser els propis Estats Units no els està sent gens senzill protegir-se. Gens senzill. No està sent gens senzill protegir-se. És força complexa. Veurem com evolucionarà. Per tant, fer-ho ètic em sembla que també serà prou complicat. Alguna cosa més? Miquel. La Núria vol... el Josep vol dir alguna cosa. Doncs vinga, endavant, Josep. Una pregunta. No, jo que us volia plantejar és que m'ha quedat una mica com a resum, o una idea força, és que mentre la banca tradicional té com a eix d'actuació, com a referent bàsic d'actuació, la inversió, molt sovint en àmbits especulatius, la banca ètica té com a referent el finançament i, a més, el finançament selectiu en funció de criteris relacionats amb l'economia social i solidària. Us pregunto, creieu que la població té clar aquesta diferenciació? Creieu que la ciutadania té clara aquesta idea de diferenciació entre inversió com a referent bàsic, com a focus d'actuació bàsica per la banca tradicional i finançament de projectes i de projectes en base a criteris en el cas de la banca ètica? Jo mullo, jo soc de mullar-se fàcil. Jo crec que sí. El que passa que no tenim tants productes com la banca mercantil. És a dir, al final és un tema també de volum. Les entitats financeres habituals, les entitats financeres mercantils, fins i tot castiguen a la persona que té massa diners en un compte. No li remuneren. Més aviat se'l volen treure de sobre. Li envien un assessor personal per a dir-li què fa de tenir diners en aquell compte, perquè no els envia a qualsevol forma de dipòsit que li vulguin vendre. I aleshores li venen uns productes que estan empaquetats que quasi bé ningú pregunta què hi ha dintre d'aquell paquet. Però quan preguntes què hi ha dintre d'aquell paquet, t'horroritzes. I aleshores nosaltres crec que totes les presentacions que s'han fet aquí són presentacions, diguéssim, amb uns valors addicionals, que dir, els diners poden servir per millorar la qualitat de vida ciutadana i, per tant, els serveis financers han de tenir aquesta finalitat. I aquest jo crec que és el missatge conjunt que estàvem intentant enviar tots plegats, no? Hi ha una altra manera d'utilitzar els teus diners. Ho heu dit tots al llarg de les vostres intervencions. No tens el micro connectat. Miquel, el micro. Dic, el Jean-Paul pregunta quina creieu que és la principal limitació per al creixement de les banques ètiques? Per l'oferta o per la demanda? Ara m'atreveixo una mica jo, o sigui, no sé què es refereix exactament amb el tema de l'oferta o la demanda, però jo crec que a vegades hi ha una mica la por o el que parlaven abans, una mica la falta de confiança. No entenc per què la gent acaba tenint més confiança en un banc de Sabadell, en un BBVA, on la gent no sap on estan els seus diners, on hi ha grups d'inversors darrere que es diuen grups d'inversors desconeguts i tal, en lloc de tenir els teus diners en un lloc on pots parlar directament amb el director del banc, on
és que no només això, on pots parlar directament amb els socis del banc, perquè els socis del banc ets tu. I això ho vull lligar una cosa també amb el que parlava abans l'Arnau del poder transformador, no només d'on tens els teus estalvis, o sigui, tots els projectes que estem aquí, o si no avui la majoria, són projectes cooperatius. És a dir, on hi ha una cosa molt important que és la governança i que també on que tu ets el soci i tu pots participar i tu pots decidir on van els diners, com es construeix el banc, com funciona la cooperativa, quins són els criteris que farem servir per finançar o per no finançar, quins productes financers volem tenir. Hi ha també molts debats ètics, o sigui, no em posaré en el tema de les criptomonedes perquè els desconec, però, per exemple, dintre de FIARE hi ha debats ètics de hem de finançar consum privat, hem de poder finançar un cotxe, estem parlant de banca ètica, la banca ètica ha de poder finançar un cotxe que consumeix, no sé com dir-ho, que té un impacte ambiental molt alt. Per un costat financem a cooperatives que busquen una mobilitat sostenible i nosaltres podem finançar un consum privat de la mobilitat i dels vehicles. I tots aquests debats a dintre d'aquests bancs o dintre d'aquests projectes es generen i crec que és molt important poder-hi participar d'aquests debats a l'hora de transformar. I amb això també volia dir una miqueta que, a part de tenir els estalvis aquí, crec que és molt important formar part d'aquests projectes. O sigui, tenir-hi una mica de capital social, poder tenir aquesta participació perquè aquesta incidència sigui més gran i també perquè el poder transformador d'aquestes entitats sigui més gran. O sigui, a més capital social, a més, no sé com dir-ho, a més base, a més fonament tenen els bancs, més capacitat d'acció tenen. I els bancs o les entitats de crèdit que avui estem aquí no anirem a buscar aquesta base, aquest finançament a un inversor que ens doni diners per ser més sòlids i poder actuar més, sinó que volem créixer d'una forma sostinguda i sabent qui darrere d'aquests projectes. I que això també és molt important. Núria, ja que et tinc aquí, hi ha dues preguntes per tu. Començo per la primera. La primera diu, FIARE fa inversions, finança projectes a Catalunya i tot plegat. Diu, però les decisions es prenen totes a Itàlia? No. O sigui, aquí a Espanya ara mateix hi ha 3 oficines, una a Barcelona, una a Bilbao i una a Madrid, que són les que van com parades. Per exemple, l'oficina de Barcelona porta tota l'àrea mediterrània. Llavors, els projectes que demanen finançament a la zona mediterrània, és a dir, Balears, Comunitat Valenciana, Aragó i Catalunya, si no m'equivoco és l'àrea mediterrània, en passen per l'oficina de Barcelona. Llavors, l'oficina de Barcelona fa la primera avaluació econòmica del projecte i financera del projecte. El grup territorial que toqui fa l'avaluació eticosocial, l'avaluació de quin impacte té aquest projecte en el territori, és transformador, no és transformador, amb qui relaciona, amb quina xarxa té en el territori, quin impacte té. I amb aquesta informació sí que llavors puja a les altes esferes a aprovar-se, però primer hi ha tota aquesta cosa, com dir-ho tot. No és Itàlia qui decideix, sinó és Itàlia qui firma perquè a nivell legal ha de firmar el director del banc, que no sé què, però és la nostra informació la que preval a l'hora que ell signi o no signi el crèdit. No sé si m'explico, no ho signen des d'un lloc on no coneixen res, sinó que ho signen arrel de tots els informes que s'han fet abans a la gent que s'hi coneix el projecte i coneix el territori. També em pregunten quina diferència hi ha entre FIARE i Trio2. La principal diferència és que FIARE és un banc cooperatiu. A Trio2 darrere hi ha alguns inversors que han decidit que volen ser ètics i que tenen aquesta política de transparència i que es poden dir que són banca ètica. La principal diferència és que, ja et dic, els diners que es van fer servir per muntar Trio2 o qui és el propietari de Trio2, jo ara mateix no ho sé, però no sé com dir-ho, és una persona que és propietària del banc. En el FIARE Banca Ètica, els socis són propietaris del banc. A Trio2, quan no tenir aquesta estructura de socis, doncs tenen uns criteris d'avaluació, però potser són uns criteris diferents d'avaluació de FIARE i no es fa aquesta avaluació que fem, que crec que és una cosa que dona molt valor afegit a FIARE, que és aquesta avaluació socioambiental que fem els socis. O sigui, aquesta part de conèixer realment el projecte, conèixer el territori i crear aquesta vinculació, això Trio2 no ho té. Molt bé, tinc una pregunta per l'Arnau. Diu, estàs parlant de contribuir a un model. Aquest canvi de model que dius, creus que sempre és viable? Segons empresa o qui et paga la nòmina?
Sí, clar, sí que sempre és viable. Jo crec que el més important és voler-ho i és obvi que dins de COP57, a dins de FIARE, a dins de qualsevol de les entitats que hem parlat avui, no hi caben, per exemple, empreses d'armament o empreses especulatives o empreses que operin en borsa. Llavors, clar, jo crec que sí, que si no, segurament no estaria predicant aquest model. Si no hi creiés, segurament no l'estaria predicant. Jo crec que ara el que explicava la Núria, per exemple, jo hi afegiria amb el tema de Triodos, i em sembla que la Núria hi estarà totalment d'acord, que és el clar exemple, Triodos és el clar exemple de greenwashing, no? O com es diu això, de pinkwashing, o no sé com li diuen, no? De la netejada de cara que necessita el capitalisme de tant en tant. Llavors, el senyor Florentino Pérez, de tant en tant, inverteix, o sigui, ha d'anar a recórrer a Triodos per finançar algun dels seus molinets d'Acciona o d'alguna empresa d'aquest tipus. Llavors, la particularitat de Triodos és que no inverteix que inverteix èticament en aquest sentit, però li és igual qui hi ha darrere. Una mica és la part gore, bèstia i capitalista del que plantejava abans el company, de dir que ens és igual qui hi ha darrere, l'important és el que fa. Però en aquest cas, Triodos, com que l'important no és qui hi ha darrere, sinó el que fa, i en aquell cas està generant energia verda, li és igual que sigui el Florentino Pérez i que la resta d'empreses siguin absolutament detestables èticament parlant. El que li importa és que està invertint en molinets de vent. I això i per mi aquesta és la clau també de poder anar a buscar qui hi ha darrere, no? I aquí és on comença a ser transformador. Per tant, jo crec que a la gent que ens està escoltant i que ens veurà els propers dies, la clau és aquesta, de dir, vosaltres realment voleu que amb els vostres diners es faci tot el que estàvem dient fa una estona o voleu que realment amb els vostres diners se'n faci un ús responsable, ètic, solidari i compromès amb els vostres veïns i veïnes, amb les empreses que miren pels seus treballadors i treballadores, amb la gent que està igualant en la mesura que pot les rendes d'aquest país, amb la gent que està lluitant pel dret a l'habitatge, amb la gent que està treballant per unes millors condicions de vida, doncs heu d'invertir o heu de fer i operar en finances ètiques. D'altra manera, és que l'espai de transformació que teniu, mantenint la nòmina, mantenint els rebuts, mantenint els vostres pocs calés, segurament a la banca convencional, doncs en podeu treure algun benefici, però no sé si compensa que aquest benefici estigui tacat o bé de sang, o bé de petroli, o bé de qualsevol misèria de les moltes que estem visquent darrerament fruit del capitalisme. Jo volia fer una petita correcció, perquè sembla que no em dec haver explicat bé pel que sento ara que diu l'Arnau. A veure, nosaltres, quan estem plantejant que ens importa més el projecte que la figura jurídica, em refereixo que nosaltres estudiem projectes de petites i mitjanes empreses que no són cooperatives. És a dir, si ets una petita i mitjana empresa no pots anar a COP57, tinc entès jo. Has de ser una empresa que es mogui, doncs, sigui una cooperativa, societat anònima laboral, etc. Tot i sent molt importants dintre de l'economia catalana, desgraciadament, la majoria de l'economia catalana són petites i mitjanes empreses, normalment amb figures de societat limitada. La societat limitada et permet saber qui hi ha al darrere d'aquella persona, perquè moltes vegades són persones amb noms i cognoms. M'estava referint a això. És a dir, nosaltres sí que estudiem projectes de persones conegudes amb una societat limitada, noms i cognoms, sense necessitat que siguin cooperatives o tinguin la fórmula de
la societat anònima laboral. Ens importa el projecte. Digues, Miquel. Perdó, jo volia afegir la pregunta entre la diferència entre FIARE i Tríodos. Jo recordaré sempre que això m'ho va dir d'una manera molt clara en Josep Maria Gasch, que ara fa 15 dies va morir i que va tenir que veure amb fets, va tenir que veure amb FIARE, i em va dir Tríodos el que no té és transparència i FIARE sí. És a dir, que la manca de transparència en Tríodos fa que pot ser, no es pot veure amb claretat què hi ha darrere. Res més. Anirem tancant, tinc un parell de preguntes més i amb això anirem tancant ja. Hi ha dues persones que de diferent manera, amb diferent argumentari, em fan una pregunta que jo crec que es pot englobar i una és: caldria entre tots plegats, ciutadans inclosos, si volem ser conscients i responsables, pressionar més a la Generalitat, als ajuntaments, a les diputacions, o sigui, als nostres ens, en aquest cas catalans, perquè tinguin més present les entitats ètiques i quan necessiten diners i finançaments per molts projectes no disparin cap a les banques convencionals, aquesta seria una d'elles. I l'altra és, des de l'estat espanyol, els que teniu àmbit nacional, veieu que hi ha suport, que hi ha voluntat de col·laboració o de reconèixer la vostra tasca en quant a l'eticitat de la feina que feu? Són dues preguntes amples, entre... A veure, qui desgrana una mica cada una d'elles? Podries parar jo i molt breument, jo diria com un sí i un sí. Crec que sí que els ajuntaments o les administracions tenen un paper molt important perquè mouen gran quantitat de diners. I crec que poden fer diverses coses. Ara s'està treballant amb els conceptes de compra pública responsable. Totes les contractacions públiques que es fan, tots els contractes que es fan d'un menjador escolar, posar les valles d'un parc, arreglar no sé què, per què ho acaben fent grans empreses que potser no es dediquen ni a això, sinó que tenen 50 milions de filials i subcontracten a la que subcontracten i acaben pagant uns preus ridículs als treballadors, i això no es mira des de l'administració. Llavors, crec que sí, que les administracions tenen una gran responsabilitat de saber què es fa també amb els seus diners, tant a través de les contractacions que fan, com on estan els diners. Amb els nostres diners. Amb els nostres diners, correcte. Gràcies també per la puntualització. Però que trobo que la primera pregunta sí, crec que els ajuntaments tenen un paper molt important amb el tema de les finances i poden apostar per les finances ètiques, doncs tenim part dels seus diners allà. Dic part perquè entenc que tots estan com molt lligats de peus i mans per crèdits que deuen tenir, coses que deuen tenir en banca tradicional. Llavors, potser no tot, però començar a treballar en banca ètica, fer-ne difusió del que són, col·laborar-hi més, crec que sí. I a nivell d'Espanya, crec que a nivell d'Espanya o a nivell de Catalunya ja hi ha com exemples i casos de l'Ajuntament de Barcelona sé que treballa en FIARE, l'Ajuntament de Saragossa treballa en FIARE, l'Ajuntament de Donosti treballa en FIARE, poso casos d'aquí de Catalunya i casos més d'altres territoris de l'Estat on sí que s'està començant a crear aquest vincle i que això reforça molt el tema de les finances ètiques. Un apunt a l'administració pública. Des de fet s'han fet moltes campanyes en aquest sentit i el fet que les administracions públiques, sobretot les de més proximitat, els ajuntaments, treballin amb la banca ètica té un efecte col·lateral positiu, que és la confiança que dona la ciutadania. Si tu saps que l'Ajuntament de Terrassa o el de Barcelona o el de Sabadell o el de Sant Quirze estan treballant en part perquè, com deies, és molt difícil traspassar tota l'activitat a una banca ètica, però estan treballant en FIARE, això a la ciutadania que no coneix tant i no té tanta confiança amb la banca ètica perquè és petita, perquè no té la força de difusió que tenen les banques tradicionals, ajuda a donar confiança. I penso que aquest és un punt que sí que la ciutadania, des de diferents àmbits, hauríem de fer més pressió, més incidència política a l'hora de demanar als nostres estaments públics que hi treballin més. Per tancar, us donaré una informació que m'han passat,
Sembla ser que sí que hi ha una moneda social que es diu REC, que jo no conec, i sembla ser que aquesta moneda ha arribat a un punt que ja està preparada per sortir el 2021 com a criptomoneda. Per tant, sembla ser que la criptomoneda social, en principi, en teoria, sí que és possible. I si no hi teniu res més a afegir, jo quasi ho donaria per... Digues, Arnau. Jo crec que una cosa és criptomoneda i l'altra és moneda virtual. Jo entenc que és una mica diferent la història. Llavors, la moneda social, essencialment, en bona part, i més en temps de pandèmia, és virtual, en el sentit que no és una unitat monetària tangible, que es toqui. No hi ha bitllets, no hi ha monedes de moneda i de moneda social. També el nostre país està plena d'experiències d'aquest tipus. I més ara amb les noves tecnologies que vas amb el mòbil a tot arreu i pots sumar i restar unitats monetàries que el que fan és quedar-se dins l'àmbit de l'economia solidària, perquè qui la rep és perquè està d'alguna manera participant, en aquest cas com a receptora de moneda social, i on la pot gastar és en projectes de l'economia social i solidària, que són qui els admeten. Per tant, és una bona manera de tancar el cercle, però jo no entenc el REC, almenys a títol personal, no l'entenc com una criptomoneda, l'entenc com una moneda, en tot cas, virtual, que pot ser interessant de veure quina implantació rep i a veure si és capaç, que això seria interessant, d'agrupar i de fer gran aquest mercat social que actualment admet moneda social, que ara mateix està molt disgregat. Hi ha un nucli al Baix Montseny, hi ha un altre nucli en alguna altra ciutat del país, etc. Llavors, jo crec que la idea del REC pot intentar ser aquesta, la d'agrupar i fer gran aquest mercat social. Insisteixen en que sí, encara ha aconseguit finançament suficient per convertir-se en criptomoneda. Bé, jo no desconec. En qualsevol cas, el que sí queda clar és que sigui en criptomoneda o sigui en moneda virtual, d'una manera o d'una altra, jo crec que més en virtual que en criptomoneda, la criptomoneda per mi segueix sent fosc, i bastant, però cada vegada anem a un sistema en el qual la moneda que tocarem no la tocarem. Ja tenim països del nord que pràcticament l'han extingit, l'han eliminat, no es pot fer pagament amb moneda física. Suècia l'ha eliminat, només es pot pagar amb targetes i amb eines digitals. Dinamarca, si no recordo malament, està en la mateixa línia i Noruega, si no recordo malament, també. Però és que va amb tendència creixent amb aquesta línia. Digues, Miquel, tanquem ja. No. Només volia afegir que a Santa Coloma de Gramenet ja fa un parell o 3 d'anys que funciona una moneda només local, diríem, que doncs és perquè la gent no vagi a comprar fora, sinó que compri els salaris dels funcionaris, les subvencions, tot això es fa amb una moneda que només es pot gastar a Santa Coloma. Però és una petita experiència. Bé, jo per la meva part crec que ho hauríem de tancar. Portem ja 1 hora i mitja pràcticament de sessió. Segur que el tema donaria per estar molta més estona. Agraïm-vos a tots plegats la vostra assistència i explicar-nos la vostra expertesa i els vostres coneixements. I també agrair tant a ANC Sabadell, Sabadell per la Independència, com al Consell Local de la República de Sabadell el suport que ens han donat perquè aquesta jornada sigui possible. Sense res més que dir, bona nit a tothom. Bona nit. Gràcies. Salut, un plaer.